Ui, vaig tard, eh? Aquí. Ah, estic agafant els ingredients que em falten per fer la recepta d'avui, que a més, també, a part de tard, una mica mandrós estic. I res, vaig agafant tot el que em fa falta per fer les albergínies farcides. Vaig a fer aquests talls així, perquè faré l'albergínia farcida, però una mica diferent. I és que no la farcirem d'ella mateixa més carn, sinó que hi posaré una altra cosa. Que, per cert, el meu germà lingüista em va dir que l'albergínia, com tot allò que comença amb al, ve de l'àrab. Em va dir quan jo era petit. I li vaig dir, i al capone, també. Saps allò que el germà gran sempre ve de gust dur-li la contrària? Doncs això. I farem uns talls aquí. I el que farem, que és una mica estrany, bé, estrany no, però que normalment faig uns banys de sal per tornar a la vida, doncs aquí no es tracta, ja l'hem tallat pel mig, ja està. Però el que sí que farem és posar-la amb remull, amb aquesta aigua amb sal, perquè d'aquesta manera ens perdrà aquest sabor més amarg i no ens picarà gens, ens quedarà molt millor. I faig això així, aquests talls, que després són baixa, ens queden més xules. Això ho fan molt els japonesos quan mengen amb els bastonets, perquè un cop ja són fetes al forn, agafen així, se'ls hi desmunta. Vull dir que si simplement voleu posar-les al forn, bé, també us serviria. I aquesta és la manera que les tallarem. Ja anem acabant. Així. Això també el que farà, a part del que ens quedin més fermes i amargants, és que té, això que de vegades diu, hi ha gent que diu que és que piquen. N'hi ha algunes varietats que és veritat que són més amargants o d'allò que d'altres. Aquella que és blanca, aquella no pica gens. És la més dolça de totes. Estiro. Així també ens quedaran més fermes, més enrampades. Ho deixo aquí mateix. I agafaré un bol i anem a desfer la botifarra i a barrejar-la amb la picada de vedella. I faig botifarra i no pas una altra carn. Mira, per dos motius. Un, que ja he dit que anava tard i mandrós, a sobre. Avui és una mica de tot. Però és que, a més, la botifarra ja ve amanida. No cal que, saps? I com que volia fer una barreja de carns amb porc i vedella, doncs ja m'anava bé. I a part, és que quan vas al teu carnisser de confiança, que et fa unes botifarres tan bones, dius, sí, ho fa tan bé. Perquè ho has de fer millor, tu, saps? Aquí. Fantàstic. Aquesta. I a barrejar. La botifarra ja té sal, ja té pebre, a la vedella no li posarem res, després, si de cas, ja reforcem tot una mica. Però quan tinguem tot ja ben integrat, i em refereixo tot el que acabem posant a la paella. Aquí, molt bé. Agafaré un all. Petitet em posarem per ell. I a refregar. Ja tinc la paella calenta. No hi posaré oli, perquè ja té prou greix amb la botifarra i la vedella i ja no li cal. Si no, ens quedaria massa oliós. Així. Carn aquí. Ja es comencen a enganxar els sucres, ja comencen les olors, ja tot em comença a seduir. I la veritat és que aquella mica de mandra, doncs, ja està marxant. Mira, ara us ensenyo... Si això fos un concert, i ara fes així, allò...
Saps com quan ells canten, diuen un tros i fa que tothom escolti, tots diríeu, un raig de Birranci. Sé que sou molt previsible, jo el tiraria, i com que sóc tan previsible us diria, i deixeu que evapori l'alcohol. Aquí que han vingut tants músics i ens han explicat de vegades tantes coses, a mi m'han dit, m'han confessat més un d'ells, que de vegades quan fan això és que no se'n recorden de la lletra. I així els hi canten els altres, saps? O si no, fan un... saps? Perquè no se'n recorden què era i una mica s'ho inventen. Què vull dir amb això? Doncs que un dia quan dius, sí que hi posaràs, potser jo dic, posa-hi birrats. Sí. He tret el trosset aquell de pell, al principi no l'havia tret. Mira, aquí n'hi ha un altre. De l'all. I ara ja són pelats, mira, veus? I això ja el tinc. I ara ja s'ha evaporat i ja hi podrem... Fantàstic, eh? Ja fa un olor, això. Els olors a la cuina. Ja hi podem posar aquesta samfaina. Posarem 3 cullerades, 1, 2 i 3. I deixarem que s'incorpori tot. La veritat és que els dies aquests que tens una mica de mandra, el fet de tenir aquell fons de nevera, doncs et va molt bé. Deixem que s'incorpori. I que es vagi rostint. Posaré una mica més. Perquè tu un dia tens molta feina, és a dir, fas moltes coses, t'has de preparar moltes coses, però després és un pim-pam. Tot i això, no sé si... Tot i això, no sé si vau veure el dia que feia la samfaina, però és molt fàcil. Aquí les albergínies. Ah. Així no s'oxiden. Es queden millors, les aixugarem una mica amb paper absorbent, que no es facin massa aigüeta. 2 papers. I així. La part del cul és igual si no s'aixuga gaire, però que aquesta ens quedi així més seca, tota l'aigua que no entri, o que no entri massa. I ara aquí, pebre negre. Les hem deixat amb aigua i sal, però tot i això els hi cal una mica més de sal. No massa, perquè allò també és saladet. Només una mica, així. I ara agafarem un raig d'oli. I ara cap al forn. Ho tindrem a 220 graus durant 15 minuts. No. Anava a fer allò del matxin i les gardènies per a ti. Va, prou. Però tinc 2 albergínies en comptes de maraques i no sonen, no sonen. Però el que sí és que us sonaran moltíssim. Tampoc us estic descobrint res. Més enllà de que van néixer a l'Índia, la van dur cap a Europa els àrabs i que al principi no tenien massa bona reputació perquè deien que si en menjaves et tornaves boig. Em sembla que me n'he fotut un fart, saps? Perquè ja sé qui que... Tot i que estic segur que sabeu com s'han d'escollir les albergínies en el mercat, us ho explicaré per dir-ho. Mireu, ha de ser ben lluenta, que no tingui cops, que sigui ben ferma, que si se'ns apreta no, saps? Si posem el dit no quedi allò xafadot, llavors voldria dir que són massa madures. El peduncle ha de ser ben verd, que no estigui massa pensit, arrugat o allò ja marronós, perquè voldria dir que fa dies que han deixat el camp. I ara que tinc l'albergínia...
coses a tenir en compte amb l'albergínia és que s'oxida ràpidament, és a dir, que una vegada l'hem obert, doncs, o la deixem amb remull, així una mica amb aigua i sal perquè també perdi aquest amargant que té, i unes gotetes de llimona, i això ens afavoreix a que no s'acabi oxidant. Llavors, una altra coseta seria no tallar-la molt petita, no remenar-la massa, sinó també tendeix a matxucar-la, diguéssim, fa que s'oxidi abans. Un detall, una vegada la comprem, a la nevera ens aguanta ben bé una setmana. I després, per cuinar-la, doncs ja sabeu, es pot fer mil coses, des del babaganuix a una escalivada. Però a mi m'agrada molt el forn. I també arrebossades i fregidetes amb mel, que això ho fan per allà a Granada, també. I després també m'agrada molt si són així guisadetes, posades amb un arrel. Això ja està... així. Fem aquest xitxap. Veieu com s'arrencaria fàcil, això? Així. I fem el mateix aquí. El mateix aquí. I el mateix aquí. I ara anem a omplir. Bé, ompli. Això perquè, ja dèiem, que estàvem mandrosos, sinó això, l'escalives ben escalivada, la desfàs aquí, però d'aquesta manera he fet servir, doncs, aquesta samfaina. I això també ben bé és un plat únic, perquè ja tens la carn, ho tens tot, o sigui, és fantàstic per mandra. Ja està. I ara hi posaré una mica de formatge, que aquells que no usarà el formatge podríeu posar-hi perfectament pa ratllat. Però el formatge, mira, això... el formatge també va bé perquè una mica t'ho lliga quan se't desfà. Estic fent servir un formatge parmesà. O si no, amb el pa ratllat o una picada. Una picada. Així. I ara el tornarem al forn. 5 minutets més, i mentrestant em sembla que faré aquesta picada. I afegirem al final, perquè tingui aquest punt cruixent, també, perquè tot ens ho trobem, saps, molt melós. I ens... una idea. Trenquem una mica. I després si queden... bé, que quedi trencat de qualsevol manera. No es tracta de fer una pasta molt fina, perquè precisament volem conservar aquest cruixent. Així, si queda alguna de sencera del tot, que quedi. Anem a buscar aquesta textura. I ara una mica de julivert, que li posarem al final. Fes una mica més fresc. Què és això, eh? Fantàstic. Plat. Espàtula. Emplatarem una. Si la puc agafar sense desmuntar l'altra. Sí, va, que ho aconseguirem. Una albergínia. Aquesta picadeta que hem fet, per tenir aquesta part més cruixent, la faré ara d'aquests trossets més remenuts. Ja ho tenim. Sempre vaig tard, eh? Hi ha gana aquesta hora. Brutal.